El fenomen que pretenem abordar ni és nou, ni és sobtat, ni era impossible de preveure. L'envelliment poblacional que pateix Catalunya no és una sorpresa demogràfica que ens hagi pogut agafar desprevinguts. Fa anys i panys que els estudis anticipen l'escenari actual. Per tant, es podia i s'hauria d'haver procedit a una planificació adequada. La mirada curta i oportunista, mal endèmic dels nostres dirigents, va facilitar i perpetuar la inacció, i la inacció ens ha conduït al desastre actual. A on eren tots vostès quan les llistes d'espera per sol·licitar la llei de la dependència es multiplicaven? Quan les residències i centres hospitalaris col·lapsaven en plena pandèmia? A on eren quan s'havien de dirigir mitjans i recursos a la gent gran per recompensar-los l'esforç de tota una vida? Ja els hi recordo jo a on eren. Repartint els nostres quartos a degaies i a projectes a Moçambic i a Guatemala. Coneixen cap mena que hagi mort esperant una plaça al centre de menors? Que hagi mort esperant l'ingrés de la primera ajuda? No, oi? Però tots coneixem avis catalans que han mort esperant una plaça a la residència o esperant el primer pagament de l'ajut a la dependència. Aquesta és la realitat que vostès han traçat amb pinzellades erràtiques i improvisades. Obliguen els naturals vulnerables del país que han cotitzat 40 anys a competir per les ajudes socials amb qui ha entrat il·legalment i no ha treballat en sa vida. I de manera irracional i surrealista sempre acaba guanyant qui ha entrat il·legalment i no ha treballat en sa vida. Milions i milions d'euros de les nostres arques públiques destinats a acollir immigrants, mentre els nostres avis esperen impacientment el tracte just i digne que mereixerien i que no arriba mai. Tot i representar una cinquena part del país, tot i la seva contribució innegable a l'estat del benestar del que avui gaudim, els avis no han set una prioritat per cap dels governs que han capitanejat la màxima institució de Catalunya. Les polítiques públiques no s'han dissenyat per donar resposta a la transformació demogràfica que hem patit. Les mesures arriben tard i han generat indefensió a centenars de milers de catalans d'edat avançada. En comptes de fer polítiques preventives, s'han dedicat a actuar reactivament, quan el problema ja afectava milers de persones. I no ha estat cosa d'un govern concret ni d'una legislatura. La mirada curta i l'ajornament de decisions necessàries i cabdals s'ha anat cronificant, independentment del color polític que governés la Generalitat. El temps mitjà de resolució de les valoracions per la dependència és de 275 dies. 275 dies. Vivim sotmesos a governs que triguen menys a legalitzar immigrants i a condonar deutes extutelats per la dgaia que a valorar el grau de dependència d'un ancià. Cada dia moren 25 catalans en llista d'espera per una residència o per una prestació. Però a vostès els preocupa més que qui arribi del Marroc o de Veneçuela pugui operar-se de franc als nostres hospitals sense haver d'ensenyar volants de padró o targeta sanitària. Això sí que han corregut a regular-ho. El maltracte institucional cap a la nostra gent gran genera desafecció política, fa feredat. I tots aquests privilegis que atorguen a la immigració il·legal fan perdre les ganes de treballar i de pagar impostos. En aquest país, com més fas el cafre, com més abuses del sistema, més et pica l'ullet el govern de torn. I és una autèntica vergonya.